He triat ADE bàsicament perquè és el que la part d'economia i empresa ha sigut sempre la que més m'ha atregut i també crec que és de les que més sortides professionals té. He triat el grau en economia perquè penso que és un grau de futur, té moltes possibilitats i a més a mi m'agrada molt. Porque me gusta todo relacionado con el dinero y me gustaría de mayor pues, manejar dinero. Bueno, de tota la vida he volgut vindre aquí, ja que sempre he tingut superbones recomanacions, la mobilitat internacional pues, també té molta fama aquí. Home, perquè té un renom, sobretot el tema de la internacionalitat, les instal·lacions també, encara que no sigui el més important. Pues, de moment avui, pues, conèixer la gent, fer amics i després pues, mira, posar-se les piles i a treballar a tope. Sobretot conèixer molta gent, independitzar-me, viure una nova vida i començar a ser més adulta.